La muralla romana. La muralla fou la primera gran obra que els romans van emprendre a la seva arribada a Tarraco, per a la fortificació de la ciutat. Així doncs, Tarraco s'havia constituït com a capital de l'imperi romà a la península, degut a la seva situació geogràfica i estratègica, el qual recordava a una mena de Roma en miniatura. La fortificació de la ciutat fou motivada a que era la base d'operacions per lluitar contra els cartaginesos a la Segona Guerra Púnica i per a la conquesta de les terres de la Vall de l'Ebre i altres interiors peninsulars. Lluís Pons d'Icart deia que es presentava amb una longitud de 4.000 metres fins a la zona portuària, cobrint tot el perímetre de la ciutat romana. Així doncs, el tros que es conserva actualment seria una cinquena part de la totalitat, i l'únic que queda resta ubicat a la zona alta de la ciutat. S'han pogut diferenciar dues fases en el seu procés de construcció. La primera, dels primers anys de la presència romana, té una amplada de 4 metres i una alçada de 6. Per a llavors, la muralla era reforçada per torres de planta quadrangular, de les quals encara es conserven 3, com la de Minerva, la del Cabiscol i la torre de l'arquebisbe. A la segona fase de construcció augmenta les mesures d'amplada i alçada, així serien 6 per 12 metres. La base fou constituïda per blocs megalítics, on s'obren petites portes o portelles. Aquest factor ha donat lloc a que molts autors hagin considerat a les muralles com una obra bastida en època preromana. Però les excavacions arqueològiques dels darrers anys estableixen una dada plenament romana. Ara, quan donem un tom general per conèixer-la millor, hem de començar a l'actual via de l'imperi romà. Aquí es veu el profit que tingué la muralla per a l'edat mitjana. En aquest sector hi ha adossat un seguit de cases, moltes d'elles encara medievals i romanes. Abans d'arribar al passeig arqueològic, tenim el portal del Roser, obert al segle XVIII, quan es construí la falsa Braga, i quedaren inutilitzades la resta de portes de la ciutat. Aquest indret és el començament del passeig arqueològic, on hi ha un aprofitament de la muralla romana per edificar-hi un sèquit de baluards i construccions defensives bastides per les tropes angleses a la Segona Guerra de Successió del segle XVIII. Més endintre tenim en primer lloc la Torre de l'Arquebisbe o la Torre del Paborde, llaurada al segle XIV, aprofitant els fonaments d'una torre romana.
Davant d'ella hi ha una reproducció en bronzo de l'August Prima Porta, lliurada per l'Estat italià a Tarragona l'any 1934. Aquí ens trobem amb una altra portella megalítica, de característiques semblants a les de la part del sud-est. A continuació hi ha la Torre del Cabiscol, d'estructura netament romana i amb intervencions posteriors. Davant d'ella hi ha la lloba capitolina, alletant a Ròmul i Rem. Finalment tenim la Torre de Minerva o Sant Magí, d'estructura i fisonomia d'època romana. En aquest indret hem acabat el passeig arqueològic. Hi ha l'única porta romana d'accés al recinte emmurallat. És adovelada, de bones proporcions i molt desfeta pel temps. A la part sud-est de la muralla podem veure millor la diferenciació de les dues tècniques emprades pels romans, els megalits i els carreus. Aquí tenim el baluard de Sant Antoni, del segle XVIII, adossat a la muralla amb el portal del Mal Consell, construït l'any 1757, al regnat de Ferran VI. Els indrets de la muralla, que van des d'aquest lloc fins a l'edifici del Museu Nacional Arqueològic, es van aprofitar per habilitar-hi habitatges, havent-hi un seguit de balconades característiques del segle XVIII. Arribant a l'edifici del Museu Nacional Arqueològic, podem localitzar fragments del recinte emmurallat al soterrani. Les últimes campanyes d'excavacions han permès de constatar la continuïtat de la muralla amb el circ romà. Així, en aquest indret acaba tot el tom seguit que es conserva de la muralla romana de Tarraco.